Primer de tot, com han estat aquests primers mesos de l'equip, de funcionament, de posada en marxa? Bueno, aquests primers mesos de posar en marxa un equip ciclista a Girona de categoria júnior han sigut bàsicament de gastar molta pasta, d'invertir diners, i han sigut uns mesos molt estressants perquè vols tenir la roba de l'equip, vols tenir les bicicletes, comencen les primeres curses, es van fer les primeres curses sense l'equipació perquè encara no acabava d'arribar, perquè no ens acabàvem de decidir amb els... O sigui, és molt estressant i sobretot quan no ho has fet mai, no? O sigui, nosaltres tenim les fleques d'antiga casa Bellsolà, no teníem experiència en el que és gestionar un equip, diguéssim, no és professional, però la categoria júnior ja comença a ser professional, competir a nivell oficial, diguéssim, com un equip català que som, i no tenia cap experiència, aleshores també ha sigut molt divertit perquè ha sigut com començar una mica una aventura sense saber on anàvem a petar, i a l'inici sobretot ha sigut despesa, estrès i també molta il·lusió, clar. Com va néixer la idea de fer un equip ciclista i de fer-lo aquí a Girona? Bé, tots els projectes deuen tenir les seves raons personals. La meva, bàsicament, és que a mi, jo com a persona, Robert, m'apassiona el ciclisme, m'agrada moltíssim, i per altra banda tinc una vessant audiovisual, tinc productora de cinema i he fet pel·lícules i això, i portava temps, i de fet encara porto, amb la idea de desenvolupar un projecte d'una sèrie documental sobre el món del ciclisme a Girona, i vaig començar a involucrar-me en aquest món del ciclisme a Girona, vaig començar a conèixer gent del ciclisme i em vaig començar a relacionar amb nanos joves, amics de la meva filla, i vaig veure que per a aquests nanos joves no hi havia cap estructura en tota la província de Girona de ciclisme de carretera per poder competir. Tots els nanos de Girona, província, que volien fer quelcom o provar-ho, això del ciclisme a nivell professional, a nivell, diguéssim, oficial, havien de marxar, havien d'anar al Sant Boi, havien d'anar al Terrassa, havien de marxar de Girona. Vaig pensar, com pot ser que a Girona no hi hagi una estructura que permeti als nanos joves provar-ho? I arrel d'això va ser lligar-ho una mica tot. Tenim les fleques podien ser l'espònsor i creem aquest equip que es diu Antiga Casa Bellsolà Girona. La paraula Girona forma part del nom de l'equip perquè creiem que és una gran representativitat el que estem fent amb aquest equip i amb la ciutat, ja que no hi havia res d'això. Per tant, és una motivació molt personal d'entrar en el món del ciclisme i sobretot també de donar una sortida a uns nanos que comencen a relacionar-se amb mi i que dic, hòstia, per aquests nanos no hi ha res a Girona, doncs anem-ho a crear, no? I després també hi ha una motivació del que és el ciclisme, bàsicament el ciclisme a nivell professional el que pretén és, a part de divertir a la gent, és donar publicitat a unes marques. Nosaltres portem uns mallots amb unes marques i estem donant una publicitat, per tant també vàrem pensar que per les nostres botigues era molt important tenir una imatge com la d'uns nanos de 16, 17, 18 anys movent-se a nivell nacional i evidentment també a nivell de Girona. Doncs així, imagino que la confecció de la plantilla, l'hora de buscar els nanos o joves que participessin a l'equip, era gent que ja coneixies, amb qui ja havies tingut contacte d'aquí a la província? Bé, la confecció de la plantilla no ha sigut tampoc tan fàcil perquè vàrem començar una mica tard, ja iniciada una mica la temporada, i molts dels nanos aquí a Girona ja estaven a altres equips, no? I també hi ha una cosa en aquesta categoria, la júnior, que és que hi ha un equip que és com el Barça i el Madrid junts, que és la Fundació Contador, que si te truquen Contador, tots van amb en Contador, no? Aleshores, comences de zero, no saben qui ets, i molts nanos, hi havia nanos de Girona que potser haguessin vingut amb nosaltres, però com que no érem ningú i els trucaven Contador, doncs anaven allà. Però també vam tenir una coincidència important aquí, que és que hi havia un equip júnior que desapareixia, el Vic. El Vic té altres categories, però júnior no la podia assumir econòmicament, i aleshores molta part d'aquella estructura, on hi havia corredors de Girona i altres de Vic, però molts de Girona, va ser el que vam nosaltres, diguéssim, fagocitar, no? Ens vam fer nostres aquella estructura, el mateix director esportiu, molts corredors. Això, més altres que jo coneixia d'aquí a Girona i nanos de per aquí, hem confeccionat aquesta plantilla actualment de 14 corredors. I després ens ha vingut un de Japó, o sigui que hem incorporat un corredor japonès que ve a través de la Federació Japonesa de Ciclisme i, evidentment, nosaltres tenim els braços oberts perquè puguin venir més corredors, però que siguin bons,
Per tant, és una ajuda important el fet de tenir aquest previ que és l'equip de Vic? Sí, és bàsic, o sigui, sense aquesta estructura prèvia júnior de Vic, d'en Jofré, del Vic ETB d'en Jofré, no crec que haguéssim pogut configurar el nostre equip actualment. Va ser molt important també la intervenció de Carles Torrent, de la Federació Catalana de Ciclisme, que em va trucar i em va dir: ostres, Robert, no vols muntar un equip? Per què no agafes aquesta estructura júnior, que ja més o menys té uns corredors, però no tots venen d'allà, alguns altres venen d'altres equips, altres que no eren júniors, sinó que han passat de cadet a júnior i s'han incorporat en aquesta categoria amb nosaltres. Bueno, és una mica un mix de diverses coses, no? El Vic has comentat que no havia pogut fer equip júnior, però manté altres categories. Sí, el Vic té moltíssimes categories de cadets, infantils i sobretot també molt de mountain bike i carretera, i té un volum molt important de desenvolupament del talent a nivell, diguéssim, infantil, no? El que passa que la categoria júnior t'implica unes despeses econòmiques que a vegades costa, perquè has de viatjar, i viatjar costa. Ara el cap de setmana, fa 2 caps de setmana vam estar o 3 a Castellón, hem estat a França, la setmana que ve anem a fer el Tour de Gironda, que també és a França, quasi tocant a la Bretanya. Bueno, i això són hotels, són desplaçaments. Després també la categoria júnior, per tenir un cert nivell, l'òptim i el normal és que tots els corredors vagin amb la mateixa bicicleta, per tant se'ls ha de facilitar una bicicleta, o sigui, has de fer una inversió en bicicletes. Bueno, és una categoria que t'exigeix uns mínims, tot i que també hi ha equips que són júnior i que obliguen o ajuden a que els corredors comprin. En el nostre cas, els nostres corredors no paguen res, els hi hem ofert tot gratuïtament, paguen una petita quota inicial de 250 euros i cada vegada que hi ha un desplaçament a l'estranger els hi fem pagar 100 euros i si és fora de Catalunya 50, si estàs convocat en aquella cursa, i ja està, no paguen res més, no? La resta és equipació, bicicletes, tot és... Això, poder-ho donar, no ho donen tots els equips. En Contador sí, I com és que l'hora de decidir un equip apostes per la categoria júnior i no una altra categoria? Bueno, aquí apareix una figura essencial en aquesta història, que és en Johnny Wells. El Johnny va ser, bueno, diguéssim que tot el boom del ciclisme que tenim a Girona és gràcies a ell, perquè ell va ser el primer ciclista professional estranger que va instal·lar-se a Girona, té victòries al Tour, a la Vuelta, i aleshores ell s'instal·la aquí i és el que fa venir l'Armstrong i tots els altres, va ser director esportiu del US Postal, del Cannondale. Aleshores, jo soc molt amic d'ell, ens hem conegut arrel de projectes audiovisuals diversos, i en el Johnny li vam comentar que muntàvem aquest equip, que volíem muntar un equip ciclista, i em va dir: oye, hay que empezar por junior. ¿Por qué? Bueno, porque tú lo que quieres es en 3-4 años correr el Tour de Francia, ¿no? Digo, hostia, bueno, esto sería la bomba, ¿no? Pues empecemos por júnior. Aleshores el vam incorporar dins l'estructura com a director tècnic, no és el director esportiu sinó el director tècnic, i junt amb ell volem fer aquest viatge de passar per les diferents categories de júnior fins a tenir un equip que ens permeti arribar a la màxima del ciclisme, que és competir al Tour, la Volta, el Giro. Però clar, per començar has de partir d'una categoria, i cadet era molt petit, sub-23 ja és un pas més gros, doncs la intermitja el júnior. També el Johnny té una experiència de diversos equips, per exemple l'equip actual que se'n diu Education First, el Cannondale, conegut també com el Cannondale, ell el va agafar com a júnior i aquest equip júnior va passar directament de júnior a continental, sense passar per el sub-23, que és el plantejament que hem de tenir respecte de l'any que ve. Mantenim la categoria júnior però incorporem la sub-23 o donem el salt a continental. Evidentment que tot depèn del pressupost, perquè cada categoria és més pressupost. Parles de fer el pas cap endavant, de fer un equip sub-23 o continental. També s'ha de créixer cap a baix, de crear escola? Sí, a Girona manca, definitivament a Girona província, quan parlo Girona ciutat, Girona província manca una estructura que permeti als cadets tenir sortida, perquè no hi és. I nosaltres no la farem. Nosaltres no la farem perquè ja hem decidit que comencem a partir de júnior. Però l'anterior no. Sí que hi ha infantil, el Club Infantil Olot i altres estructures,
Però cadet, que és quan ja comencen a competir i a sentir-se una mica ciclistes de veritat, això no ho tenim a Girona i manca. I no ho faré jo ni ho farà Antiga Casa Bellsolà, almenys ni aquest any ni l'any que ve, no? I creiem que realment falta això, sí. I quin creieu que és el pas que es troben els corredors quan acaben de la categoria més formativa, d'infantil? Què han de fer els corredors? Quina situació es troben en aquest moment? Et refereixes a Girona? A Girona i a Catalunya. Bueno, en general, a veure, qualsevol nano que vulgui intentar això del ciclisme, dir allò, avui en dia tothom vol ser Messi, no? Tothom vol ser futbolista, però potser encara hi ha algú que digui jo vull ser ciclista, no? El primer que han de fer és apuntar-se a un club, no? Un club de ciclisme del barri, de la zona, i intentar progressar des d'un punt de vista físic i això, disfrutar, gaudir, perquè també això és essencial, i a partir d'aquest punt és quan han de començar la categoria de cadets a buscar un equip. I a Catalunya hi ha diverses opcions, però no pas a la província de Girona, no? Però tens el Vic, tens el Sant Boi, tens el Terrassa, i, bueno, tampoc és un accés el que tenim a Catalunya, estic segur que tothom amb què hagis parlat t'haurà dit el mateix. No hi ha no anem sobrats d'estructures pels petits, no? Pels joves. Infantil sí, però infantil tampoc hi ha molta competició i és una cosa molt més... És una mica, com t'ho diria, és una activitat de cap de setmana, és una activitat extraescolar, no? Cadet ja s'ho han de prendre una mica més en sèrio i júnior ja no és una activitat extraescolar, ja és perquè realment vols tirar cap endavant, no? Però no has d'oblidar mai tampoc els estudis, no? No pots dir, ho deixo tot, hi ha júniors i deixo d'estudiar. S'ha d'estudiar o fer un mòdul o... no? Per la base que hi ha a Catalunya, creus que falten equips? Sí, definitivament falten molts equips. Jo vaig a curses i l'altre dia estava amb uns pares, me deien, guaita, una carrera de cadets de Catalunya, tots els cadets de Catalunya, hi han 85 nanos o 70. Fa 4 o 5 anys hi havia 200. No n'hi ha. També jo penso que ha passat una cosa, i és que abans, i quan parlo abans vull dir de les èpoques de l'Indurain i aquelles èpoques glorioses del ciclisme, hi havia molta més afició, no? Hi havia més nanos que deien jo vull ser l'Indurain, no? Ara no n'hi ha tants que diguin jo vull ser en Valverde, i el futbol s'ho ha menjat tot, el futbol sempre s'ho menja tot, no? Però ara cada vegada més, no? A nivell d'inspirar carreres esportives. Aleshores el ciclisme li està costant o li ha costat, no? Sobretot aquí, no? No pas, per exemple, a Anglaterra, no? Perquè amb el fenomen de l'Sky, ara Ineos, s'ha generat unes vocacions ciclistes brutals, no? I també hi ha hagut molt de recolzament per part de les administracions i les institucions, cosa que potser aquí no hi ha hagut tant. Evidentment, tot el tema del dòping i la mala premsa que ha tingut el ciclisme tampoc ha ajudat, no? En aquest sentit, Antiga Casa Bellsolà és un equip que neix amb voluntat i amb aposta de donar sortida a corredors catalans i gironins, sobretot? Per suposat. Antiga Casa Bellsolà Girona és un equip que dona sortida a corredors, que vol donar sortida i donar les possibilitats a corredors catalans, gironins, però clar, què és català i què és gironí? Qui viu i treballa a Catalunya o a Girona. Llavors, tenim un corredor que és japonès, que ara ha marxat a Japó per un tema dels visats, però que després s'instal·la aquí a Girona. Per nosaltres aquest és un gironí, en Giro és gironí, i el tenim aquí i és un corredoràs, no? Si vingués un nano d'Olot, igual, i si vingués de França, igual. Però en la nostra categoria no podem agafar gent per agafar, perquè cada nano ens costa diners. Ens costa l'equipació, les bicicletes, ens costa portar-lo a les curses. Aleshores, no podem agafar un nen per agafar-lo, i menys en aquesta categoria. És diferent, cadet, infantil, però en aquesta necessitem que el nano tingui vocació, ganes, implicació i compromís, i que sigui un tio que rendeixi la bicicleta. No estem aquí, com hem dit, per donar una activitat extraescolar als nanos. Per tant, estem oberts a que vinguin, però, ostres, que tinguin un nivell, no? Un nivell. A nivell de calendari, heu trobat dificultats a l'hora de confeccionar un calendari de nivell, de qualitat? No hem trobat cap tipus de dificultat a l'hora de configurar un calendari, en absolut. Més que res perquè hem obert els ulls a Europa. Europa està plena de curses,
Costa a vegades en determinades curses que et convidin. Per exemple, volíem fer el Tour de Flandes Júnior i vam arribar tard, ja estava totes les places ocupades, hi ha molta demanda d'equips júniors europeus, mundials per fer el Tour de Flandes, però ara, per exemple, el 18-19 anem a fer el Tour de Gironda, fem el Tour de Val-Romei, hem estat al Tour de Cevennes, com es deia aquest? El Tour de... Hem estat a un Tour de França fa poc, una volta francesa, vull dir, el calendari és immens. A nivell d'Espanya també és immens, hi ha totes les competicions de Copa Espanya, hi ha la Volta a Pamplona, hi ha la Volta al Besaya, és immens, o sigui, de fet hem hagut de reduir possibilitats de curses perquè és que els nanos tenen classes, a partir del juny, quan s'acaben les classes, els cursos s'augmenta, però no, cap problema a nivell de júnior, cap problema respecte a tenir quantitat de curses i possibilitats i viatjar fora. Evidentment, viatjar fora són diners, no? I s'han de tenir, i has de pagar hotels i viatges i això, no? A nivell català, t'has trobat que hi ha calendari, creus que falten proves? Jo diria que a nivell català és correcte, no és per tirar coets, però és un calendari molt correcte, molt correcte. Ara, si féssim només el calendari català, només el calendari català i prou, seria molt poc. Però clar, per nosaltres és fer el calendari català i fer el calendari espanyol, aquesta combinació més 3 o 4 proves, tours, voltes a l'estranger, fan un calendari molt maco, no? Jo diria que és correcte, però la Federació Catalana de Ciclisme dirà que ens falten curses. Comentaves que a l'hora de tirar endavant l'equip vau parlar amb la federació, quin suport, quina connexió heu tingut amb la federació? Bé, la federació dona el suport que li permet el pressupost ajustadíssim que té i és un ajut, diguéssim, reglat que dona a tots els equips catalans de la categoria de pagar un percentatge de les llicències, per cada cursa que vas donar-te uns euritos. No és absolutament res significatiu la possibilitat d'aportació a nivell econòmic, a nivell de consultes, d'ajudes, tota la del món, però la Federació Catalana de Ciclisme fa el que pot i és molt poc. A nivell d'institucions, la Secretaria General de l'Esport, diputacions, hi ha ajudes? Aleshores, el que ens ha costat, però al final ho hem aconseguit, és que tant a nivell gironí, que tant Diputació de Girona com Ajuntament, com Patronat de Turisme, ens hagin recolzat econòmicament d'una manera, crec que significativa. Podia ser més, però està molt bé. Però els hem hagut de convèncer, no? De dir, escolta'm, no hi ha res a Girona pels nanos, però no només volem fer un equip ciclista, volem fer un equip ciclista acompanyat d'un producte audiovisual, perquè nosaltres tota l'activitat que fem l'explotem audiovisualment amb vídeos i continguts, amb un canal al YouTube, amb quantitat de fotos, amb l'Instagram, al Facebook, o sigui, estem explotant la imatge dels nostres corredors que es vinculen a una ciutat com Girona. Per tant, els hem hagut de convèncer que això no només era un equip ciclista, sinó un equip ciclista amb capacitat d'exportar el nom de Girona. Nosaltres quan anem al Tour de Gironda serem a l'equip Antiga Casa Bellsolà Girona. La paraula Girona en el nom és essencial. Per tant, no només és esport, sinó que és també promoció turística. I en base a aquests dos criteris és quan hem convençut a les autoritats locals gironines perquè apostin econòmicament pel projecte. A l'hora de tirar endavant un projecte així, un equip ja a nivell semiprofessional, professional, creus que hi ha d'haver necessàriament suports públics econòmicament? Jo no soc molt partidari que hi hagin suports públics i ara però per aquestes activitats és imprescindible, no? O sigui, jo penso que en general l'empresa privada pot i ha de tirar endavant aquestes coses, però quan te trobes en una situació de zero i voler començar a arrencar això, una ajuda és molt important, no? I dic això perquè arrencar és sempre el que costa més, no? Ara nosaltres ja tenim un mallot, tenim unes fotos, tenim un contingut, tenim una presència física, existim, i ara ens podem posicionar davant de qualsevol altra empresa de Girona, perquè no ens oblidem que el ciclisme sense les empreses no existiria, el ciclisme professional. El ciclisme, a part de ser un esport i una diversió, i no deixa de ser una eina per vendre una sèrie de marques amb un mallot, és una eina publicitària,
i viu d'això. Per tant, nosaltres ara ja tenim una certa capacitat de poder apropar-nos a altres empreses i dir-los, escolta, voleu estar junt amb Antiga Casa Bellsolà, posar diners en aquest equip i tirar endavant un projecte més gros que no júnior? O vaja, Antiga Casa Bellsolà es queda amb els júniors i la categoria sub-23 és empresa XX/Girona. Ens agradaria seguir mantenint la paraula Girona en el nom, inclús en aquesta hipòtesi de poder tenir una estructura que ens invitessin a fer la Vuelta Ciclista a Espanya o el Giro o el Tour, que tinguéssim un equip com per exemple l'Israel Cycling Academy, que és un equip afincat a Girona, precisament almenys el Service Course i molts ciclistes, que porta el nom d'Israel a tot el món, com a destinació turística. Nosaltres també ens agradaria això, però sí que és essencial que entrin altres empreses a participar. Tot i que, contestant a la teva pregunta, està clar que per començar un projecte d'aquestes dimensions és absolutament essencial una ajuda de les administracions públiques, sí. I a nivell d'empreses, evidentment, hi ha el suport de l'Antiga Casa Bellsolà, que és qui impulsa l'equip. Esteu trobant altres empreses que trobin, falta confiança en el ciclisme, hi ha aposta... De fet, actualment no en busquem altres d'empreses, perquè ja ho tenim tot i Antiga Casa ho està posant tot, però sí que hem començat a convèncer per petites coses, O sigui, avui vinc de Banyoles, una empresa que es diu Verdi, que fa estampats amb tèxtil, amb rotulació en cotxes, que fa mil i una coses, que ha dit, hòstia, ens encanta el vostre projecte, podem ajudar-vos fent-vos la roba de carrer dels ciclistes, és a dir, el xandall, tal, o sigui, una empresa de Banyoles que tindrem com a sponsor i que s'assumen al projecte. Després també una empresa que fa mitjons, que està a Madrid en aquest cas, però que ha vist que el nostre projecte, que es diu Socla, ens facilitarà molts més mitjons perquè els nanos només en tinguin 2 parells, sinó 3 i 4. Es van afegint petites empreses, però nosaltres hem de buscar-ne una gran, que ajudi a Antiga Casa a donar el salt en categories superiors. Parles, i de fet és un dels objectius de l'equip, d'objectius molt ambiciosos de cara al futur. Com s'ha d'arribar a aquests objectius? Quins són els passos? Bé, els passos és crear una marca. Crear una marca que sigui atractiva per les empreses. O sigui, si nosaltres aconseguim que Antiga Casa Bellsolà Girona sigui una marca atractiva, després és simplement convertir-la en Red Bull Girona i que Red Bull et posi 8 milions d'euros o 10 milions d'euros. Bàsicament és això, aconseguir que la marca sigui atractiva, i jo penso que, a més d'aconseguir resultats ciclistes, que els volem guanyar curses, i costa guanyar-los, perquè tothom vol guanyar, i volem tenir bons ciclistes. A part d'això, és molt important, crec, el que estem fent, que és una visió de màrqueting global del ciclisme, en què no solament importi anar a córrer, sinó com hem corregut i com mostrem aquesta activitat, perquè podem anar a la Volta al País Basco, o Júnior, o Pamplona, i guanyar, molt bé. Però si això no hi ha un vídeo, unes fotos, una història, si no aconsegueixes explicar una història que emocioni i que faci que el públic s'enamori d'aquesta marca que es diu Antiga Casa Bellsolà Girona, no aconsegueixes res, perquè una foto d'un pòdium a vegades no ajuda. Parlo des d'un punt de vista empresarial, no des d'un punt de vista ciclista, diguéssim, de competició. Els nanos volen pujar al pòdium perquè vol dir que són bons i perquè vol dir que el Quick Step o el Movistar potser els afitxa. Però per una marca, a vegades, perdre o caure, tenir una relliscada i caure, i un vídeo d'aquell corredor patint pot ser més valuós a vegades que arribar en el pelotón. Jo penso que és important crear històries que emocionin a través del ciclisme, i el ciclisme ho pot fer això perfectament. És una gran eina per explicar històries que emocionin. A nivell esportiu s'ha de començar ja a mirar cap a dalt, a crear equip sub-23 continental, o primer s'ha de fiançar el que hi ha, mantenir l'equip júnior, fer-lo potent i després mirar més endavant? Mira, amb això del ciclisme, per la poca experiència que tinc, perquè realment jo acabo d'aterrar en aquest món, però està clar que qualsevol cosa l'has de planificar molt. Estem actualment fent aquesta entrevista a finals d'abril i a maig, i la temporada que ve l'hem de començar ja a tancar.
i vol dir què farem la temporada que ve. Una cosa és segura, mantindrem l'equip júnior, però què farem? Incorporem el sub-23 i qui l'esponsoritzarà? Només Antiga Casa Bellsolà o entrarà una altra empresa? Doncs ja hem de començar a picar les portes. Per tant, hem de fiançar això dels júniors, està clar, i això ho farem segur l'any que ve, però hem de començar a pensar en l'estructura de l'any que ve, perquè molts dels nostres corredors actuals són júniors de segon any i l'any que ve seran sub-23. Aleshores, tindrem amb nosaltres una estructura o haurem d'intentar aconseguir-los un equip sub-23, que n'hi ha molts més a nivell nacional, però marxaran d'aquí. Vull dir que has de compaginar sempre, no? El que tens, la base, amb el futur i mirar cap enlaire. O sigui, sempre has de mirar enrere i endavant, no? En el ciclisme, per no caure. A l'hora de crear l'equip, tirar endavant, pensar futurs passos, us emmiralleu en algun model? Teniu algun model a seguir d'altres equips, d'altres espais? Si ens emmirallem amb uns altres equips. En principi, jo diria que és un model interessant el del Movistar, per suposat, perquè tenen l'estructura amb el Lizarte, que és com una espècie de la seva base de dades, no? En aquest cas d'aprovisionament, tenen l'estructura de les noies. El que passa que probablement el que vulguem fer nosaltres s'assembla més al model de l'actual Canon de l'Education First, no? Que és crear una estructura empresarial que exploti un equip ciclista amb evolució, no? Per tant, no sé si estarem sempre amb els júniors, no? Però el que sí que volem és que donar un pas endavant i que del júnior es passi una categoria superior, no? No sabria què contestar-te, Xavi, aquesta pregunta, si ens emmirallem amb algú o no. En principi, probablement sí, però agafant coses d'uns i agafant coses d'altres, no? I creus que es pot mantenir, que és viable tenir un equip de primer nivell, de segon nivell, sense tenir una base potent? O és independent una cosa de l'altra? Jo penso que és independent una cosa de l'altra, no ho trobo excessivament necessari, perquè el que té el ciclisme és la mobilitat, no? O sigui, si aquí no tens una base la pots anar a buscar a un altre lloc, i el ciclista es mou, no? I el ciclista és un ser humà que està acostumat a un dia estar aquí i un altre dia estar allà. Aleshores, no estem aquí per crear la masia del ciclisme a Girona, la masia com la masia del Barça, no? Que està creant una pedrera per tenir corredors per a l'equip de primera divisió. Si a través del júnior ho podem fer, perfecte, però més enrere no anirem i entremig no sabem el que farem. Clar, també és una mica incipient per fer-me aquestes preguntes ara mateix, perquè nosaltres fa 4 mesos que no érem res. 4 mesos, s'imagina, fa 4 mesos que existim com a equip i estem competint. Per tant, potser m'hauria d'aclarir jo abans de contestar-te algunes preguntes que t'estic contestant. I ja per anar acabant, a Girona veiem constantment, hi ha molts ciclistes professionals que venen a viure a Girona, que s'estan aquí tot l'any o pràcticament tot l'any, i en canvi hi ha pocs ciclistes catalans. A què creus que es deu aquesta diferència? A què es deu aquesta diferència? Què es deu aquesta diferència? El futbol, tio. El futbol, el futbol s'ho menja tot, penso jo, no? I aleshores aquí tenim una cosa que és el Barça, que jo sóc un superculer i superfutbolero, però crec que el Barça i el futbol ha matat molts esports, no? I els ha deixat al mínim, no? Aleshores, no sé, a Girona efectivament venen molts de ciclistes professionals estrangers a fincar-se o a passar llargues temporades i en canvi en general surten pocs ciclistes catalans. Un cas claríssim, no? Quan a la darrera Volta Ciclista a Catalunya només hi havia un corredor català, no? El Marc Soler, amb un pelotó de cap a 200 corredors, no? Per què no hi ha corredors ciclistes catalans? No ho sé, però el Barça ha fet molt de mal al ciclisme i a altres esports, i no tinc res en contra perquè a tope amb el Barça, però bueno, hi ha un esport que és el gran rei i que s'ho menja. No hem d'oblidar que el ciclisme és un esport com tots, però aquest ho és més d'esforç, de constància, de patiment, d'esforç.
I avui en dia estem en una societat que tot és fàcil, no? Tu descarregues, tu passes en un moment i bueno, és un esport que diguéssim que encara veu molt de l'esforç i el sacrifici i probablement això dificulti, no? Que hi hagin vocacions. Però bé n'hi ha a Europa, no? És que passa que els catalans són més comodons que els europeus? No sé. I ja per últim, aquest fet que hi hagi molts ciclistes aquí a Girona, creus que pot afavorir el vostre equip? Tenir referents a nivell local? Sí, això. O sigui, el fet aquest... Jo repeteixo una mica les preguntes, però si després te serveix per l'entrevista. El fet aquest de tenir a Girona, ciutat i província, aquesta afluència de ciclistes professionals, crec que és molt important pel nostre equip, perquè l'altre dia vàrem sortir una estona a pedalar amb tot l'equip sub-23 de Gran Bretanya, dels anglesos. I vam fer uns vídeos, i vam fer... O sigui, ens pot donar més ressò com a estructura esportiva i ciclista el fet d'estar a Girona que estar en un lloc que no et coneix ningú. Està clar, és superimportant tenir aquests ciclistes professionals rodejant-nos, poder fer esdeveniments amb ells. De fet, tenim planificat que un dia els nostres nanos s'asseguin amb algun dels pros d'aquí a Girona i fer una xerrada. O sigui, pot ser des d'un punt de vista formatiu molt important que els nostres nois tinguin contactes amb els professionals de Girona. Per als professionals de Girona és un plaer poder veure que aquí s'està creant això. El Daryl Impey del Mitchelton Scott va venir a la presentació del nostre equip a la Volta Ciclista a Catalunya i va estar fent unes fotos amb els nanos i van dir, escolta'm, un dia hem de quedar a pedalar. O sigui, imagina't uns nanos júniors que puguin pedalar amb un tio que està fent el Tour de França. O sigui, és molt bo des d'un punt de vista formatiu pels nanos, és molt bo des d'un punt de vista de màrqueting i d'imatge del nostre equip i de Girona com a ciutat, poder explotar aquests ciclistes professionals i no només els ciclistes professionals, sinó també els ciclistes turistes que visiten Girona província. Aquests ciclistes turistes també volem que es relacionin amb els nostres nanos. Per què? Perquè donin a conèixer el nostre projecte. Per tant, tot suma a Girona en qüestió de ciclisme i en qüestió de recolzar un equip que acaba de començar com a júniors.